Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Sanitat anuncia l'obertura del centre de Ros de Corella al mes de febrer. Gandia ampliarà l'expedient de la banda de menors amb totes les actuacions realitzades sobre el cas. El conseller de Sanitat, Marciano Gómez, anuncia la propera apertura, al mes de febrer, del nou centre sanitari integrat de Ros de Corella, després de la finalització i recepció de l'obra i la seva actual fase d'equipament. El titular de Sanitat ha destacat que l'espai sanitari de Ros de Corella és un dels exponents del caos, diu, en infraestructures, que mereta del Botànic, però afirma que ja està resolt i dotat de mobiliari. Marciano Gómez ha realitzat aquestes declaracions en el transcurs de la visita a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia, una reunió que, segons ha manifestat, ha tingut amb tots els departaments de salut per a unificar criteris, marcar estratègies i oferir unes directrius comunes, basades en la millora de l'eficàcia i l'eficiència de la sanitat pública valenciana. Gómez ha destacat que s'obrirà aquest espai de Ros de Corella per interès públic, més enllà dels tràmits administratius, mal fets i la mala gestió, diu, de l'administració anterior. D'altra banda, el conseller de Sanitat ha recordat que, tal com recull el Pla de Salut Mental de la Comunitat Valenciana, mantindran el principi bàsic de prevenció i d'equitat en tot el territori de la Comunitat Valenciana, com a element essencial en l'estratègia de salut mental, per la qual cosa Gandia no serà una ciutat privilegiada, en aquest sentit, amb la instal·lació d'un hospital de dia infantojuvenil, sinó que ho tindrà igual que la resta dels departaments de salut. A més, el conseller ha anunciat a Gandia un hospital de dia d'adults per atendre qüestions de trastorns psicòtics, de la personalitat i de la conducta alimentària. Amb els hospitals de dia per la infància i l'adolescència, s'assegura la disponibilitat de places en tots els departaments de salut, amb una ràtio superior a 60 places per cada 100.000 habitants menors de 18 anys. Per un altre costat, Gómez ha assenyalat que actualment s'estan realitzant les obres d'adequació del quiròfan número 10 de l'Hospital de Gandia i s'està treballant en la posada en marxa de l'accelerador lineal, que permetrà realitzar a la ciutat els tractaments de radioteràpia a pacients oncològics i evitar així el seu desplaçament a hospitals de València. Cal recordar que en aquests moments l'accelerador lineal està en procés requerit de calibratge i mesurament per part dels tècnics, per la qual cosa està prevista la seva posada en marxa a l'inici de l'estiu. L'Ajuntament de Gandia ha anunciat que es personarà en el cas del grup de menors que està amenaçant tant a joves com a persones majors en diverses zones de la ciutat, emparats en el fet de que són individus inimputables. De fet, la titular de Seguretat de Gandia, Lídia Morán, ha indicat que presentaran davant la Fiscalia de Menors totes les actuacions policials derivades d'esta problemàtica, no sols les denúncies efectives, per així enriquir l'expedient que puga possibilitar l'adopció de mesures, com per exemple l'internament d'algun d'estos subjectes perquè es puga iniciar ja un procés de reeducació. La delegada de Seguretat de Gandia ha explicat que la mare del xiquet, de tan sols 10 anys, que lidera esta banda que atemoreix la ciutat, ja ha signat la retirada voluntària de la tutela del seu fill, la qual cosa permetrà accelerar els tràmits per a que aquesta situació es pugui resoldre amb prontitud. De totes formes, Morán reivindica que Gandia és una ciutat segura, més enllà d'estos successos puntuals, que ella qualifica més bé com un tema social i de convivència. No, hem intentat també abordar en coordinació en els serveis socials, en la Policia Nacional i també en l'assessoria jurídica de l'Ajuntament de Gandia amb la Fiscalia de Menors. De fet, l'Ajuntament de Gandia també està valorant personar-se en aquest cas concret i augmentar el que són els informes que n'hi ha dels diferents departaments i del que ha presentat la pròpia Policia Nacional, perquè nosaltres tenim també actuacions registrades de les quals igual no n'hi ha denúncies, però que sí que pues, bueno, poden alimentar aquest expedient amb més informació al respecte de les actuacions que s'han dut a terme en aquesta qüestió i que, bueno, pues, que a nivell social també ha transcendit i que volem que la ciutadania també sàpiga que d'ofici també pues, estem incorporant i afegint més informació de la que tenim coneixement. Lídia Morán s'ha pronunciat al respecte d'aquest assumpte durant la seva compareixença per a fer el balanç mensual del departament que dirigeix, quan també s'ha informat de les intervencions de la policia local en assumptes de tentatives de suïcidi que en aquest últim mes han sigut 8.
Els agents, a més, han realitzat 85 serveis humanitaris en les últimes setmanes, així com 7 més per atendre persones sense sostre. Oliva ja ho té tot preparat per a iniciar la ruta dels porrats de la Safor d'enguany. El tradicional porrat de Sant Antoni ofereix durant este cap de setmana una programació molt variada. Atraccions, visites guiades, exhibicions, tallers, jocs infantils, balls populars, productes artesanals i fireta gastronòmica amb la participació dels diferents col·lectius i associacions locals. Tres dies en els quals el municipi també rebrà la visita dels modernistes, que recorreran els carrers d'Oliva amb vestimentes de l'època. Com a actes tradicionals, la benedicció dels animals tindrà lloc el diumenge i no faltaran tampoc les calderes de Sant Antoni, una tradició que, tal com detalla el regidor de festes, Álvaro Sánchez, es va originar en la postguerra al costat de l'església de Sant Roc. Tot i que es va perdre durant uns anys, els festes de Sant Vicent la van recuperar cap allà el 1999. Des de llavors ha tingut molta popularitat. Enguany esperen repartir uns 220 kg d'arròs elaborats en 34 calderes de ferro. Es podrà consumir a les taules i cadires que s'instal·laran i també es podran endur la ració a casa. Radio Gandia estrena nou forma de programació per a consolidar el seu lideratge com a grup de comunicació de referència a la comarca de la Safor sota la responsabilitat del periodista Xavi Blasco, nomenat recentment subdirector del grup. A partir del pròxim dilluns 15 de gener, el programa Hoy por Hoy Gandia, que dirigeix i presenta Daniel Ardit, ampliarà el temps dedicat a l'actualitat. Des de les 12:20 fins a les 14 hores, amb la única pausa per al butlletí de les 13 hores, estarà on es reclama el directe, amb totes les notícies i els protagonistes del dia de la Safor. A les 14 hores i 17 minuts, amb Enrique Bodí, recapitularan tota l'actualitat de la jornada en l'informatiu líder, l'hora 14. En aquest informatiu, i també en Hoy por Hoy Gandia, Marc Oliva avançarà els titulars esportius del dia i des de les 15:20 hores, en Ser Deportivos Gandia, desenvoluparà tota la informació de l'esport a la comarca en la veu dels seus protagonistes. A més de la ràdio, Telesafor amplia les seues cobertures a la comarca, les festes, les tradicions, les activitats socials i culturals, la política. Les notícies que importen en cada poble seran el nostre objectiu. En resum, seguim amb el nostre compromís que va començar fa més de 90 anys i que no és un altre que viure i contar tot el que ocorre a la comarca de la Safor. El pívot senegalès Papa Mbaye, més conegut com a Blai, diu adeu al proinveni Units pel Bàsquet Gandia. Després de més de 3 mesos de lesió, on el pívot ha estat intentant recuperar-se i on semblava que aquesta setmana era la setmana en la que podia tornar a xafar el parquet del pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, no s'ha vist amb suficients forces, no ha vist que puga entregar el 100% al proinveni Units pel Bàsquet Gandia, ja ha decidit deixar la disciplina gandiana. Mbaye assegura que preferís deixar la fitxa lliure i que el primer Unis pel Bàsquet Gandia i la direcció esportiva intenten fitxar un substitut per al que resta de temporada abans que quedar-se al club i no aportar el que ell considera que hauria de portar i no poder aportar el 100%. Així pues, el pívot senegalès Papa Mbaye, que arribava aquest estiu per apuntalar la pintura del primer Unis pel Bàsquet Gandia, acaba així el seu viatge al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia i a la disciplina dirigida per Alejandro Mesa. Des d'ara, la direcció esportiva del conjunt gandià ha de buscar un substitut fins a mitjans del mes de febrer, moment en el que es tanca el mercat de la Lliga EVA i, per tant, és durant aquestes setmanes quan s'haurà de buscar altura, força, envergadura i també, evidentment, molt de físic en el mercat per a poder donar-li rotació i substitució a l'únic pívot que té ara mateixa el primer Unis pel Bàsquet Gandia, com és Alejandro Vera. Per cert, un primer Unis pel Bàsquet Gandia que juga demà al pavelló municipal a les 7 de la vesprada front al Nou Bàsquet Xàtiva. Y una semana.
el sol comienza a ir. Pero tú no treballaves a les 9. Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.